I la segona edició de la marxa cicloturista Namarga Somriu ha reunit avui 250 aficionats. L'objectiu d'aquesta convocatòria solidària i esportiva lúdica és recollir fons per condicionar els espais de les àrees de pediatria dels hospitals públics de les Balears. Aquest projecte es va crear en memòria i homenatge a la periodista Margà Canyelles, impulsora de fer possible que les estades hospitalàries dels més menuts siguin més bones de dur. La marxa amb sortida i arribada al velòdrom de Sant Moix ha completat un recorregut de 93 quilòmetres, principalment pel migjorn i pel Pla de Mallorca. S'està pagant una quota entre 15 i 18 euros i bueno, l'objectiu és que amb aquests dos béns recaudats pues, se'n vagi a l'associació Namarga Somriu, que té com a objectiu humanitzar els hospitals públics de Balears. I la veritat és que reunir tanta de gent per aquesta bona causa ha estat algo molt guapo i se cert que ella, que mos deu estar mirant des de dalt, estaria ben orgullosa.